Un altre art és el del desplaçament, anar d'un punt a un altre votant els obstacles del camí. Parlem del parkour, una disciplina nascuda a França a principis dels 90 que desafia qualsevol barrera. Avui hem vist una exhibició a la Universitat Politècnica de València. El parkour es eso, es diversión, es aprovechar la ciudad, es jugar en la ciudad, es convertir la ciudad en un parque y nosotros en niños. Espectacular, no cal dir més. El parkour a terra d'un bot en el Festival d'Art Urbà Polinisa. Acròbates del carrer que tenen com a única arma el seu cos. El salto del gato es un movimiento muy básico que consiste en poner las manos al final del obstáculo, superándolo con las piernas por dentro. Obstacle sense problemes, tot el que trobem al seu camí han de botar-lo. Un banc, una paret, una tanca, una barana, fan seu cada racó de la ciutat. A València ho tenen clar. Les Gulliver es un punto, digamos que es la meca del parkour en Valencia. Preparació física, però també mental. El cap s'ha d'entrenar. Si tú tienes un problema en la vida, tienes que superarlo. No puedes quedarte siempre estancado en ese problema. Entonces el que fem és això, passar-ho a un deport. Una filosofia de vida amb moviment. Siga el que siga l'obstacle, el millor per a superar-lo és botar-lo. No importa el DNI, si lo hago así, mi nombre es Sá. De mi país, sin perros en la aduana, la frontera es el perímetro de nuestra caravana. De mi país, ¿qué coño importa el DNI? Si lo hago así, mi nombre es Sá.